Els tècnics del Copate han intervingut en guany en 2.405 hectàrees de litoral i han dut a terme 465 tractaments, gairebé 200 menys que en la campanya anterior. Una campanya que els tècnics han qualificat de bona i que ha deixat al descobert algunes problemàtiques com la situació d'excepcionalitat que van viure aquest estiu la Ràpita i el Canà amb una forta presència de la plaga. Una problemàtica influenciada per la, per la presència, de, pel desenvolupament de mosquit litoral a la zona de la punta de la banya i bueno, estem en, negocis, en, en reunions amb el Parc Natural, amb, amb els alcaldes, de, de, els tècnics dels dos ajuntaments implicats, per a buscar l'origen de la problemàtica i poder eh, donar una resolució. Des del COPATE asseguren que ha estat una campanya complicada a nivell intern, ja que no han rebut els 920 milions d'euros que tenien preacordats amb la Generalitat pel control de la mosca negra i el mosquit. La voluntat del COPATE era, en este nou finançament, poder, si no eliminar, com a mínim reduir esta aportació dels ajuntaments pel tema del mosquit, però, degut a aquests problemes de finançament, no ha pogut ser. Per tant, eh, de moment, fins eh, ara, pues, continuem confiant i necessitant l'aportació dels, dels ajuntaments. Eh, esperem que aquest acord eh, realment se produeixi el dia 15 i tindrem... Eh, una part del finançament que ens pensava. La campanya també ha servit per constatar que el mosquit tigre s'ha consolidat al territori amb una forta presència a les zones urbanes. Un dels objectius del COPATE per la propera campanya és estudiar quin protocol s'estableix per lluitar contra aquesta plaga.